Vaig anar a visitar i va ser l'última vegada que el vaig veure. Tenia 87 anys i el poble havia crescut. Un noi fa una excursió a la comarca de la Provença. Arriba a un poble en ruïnes i munta la seva tenda de campanya. Troba un pastor amb el seu ramat. Aquest home el convida a la seva casa, una cabanya de pedra. Es diu El Sear Bufier. Té 55 anys i viu sol amb el seu gos. Abans d'anar a dormir va anar a tallar i preparar 100 llavors de grans. Un matí va buscar un dret elevat i va començar a plantar les llavors en petits foradets. No sabia de qui era aquella terra i ella feia 3 anys que treballava en aquella tasca. Aquest home plantava un altre tipus d'arbres i coneixent el misteri el noi va marxar. Al cap d'un any, després d'haver fet de soldat de la Primera Guerra Mundial, el noi va tornar a casa del pastor. Ara tenia abelles i continuava plantant arbres. Els robins havien crescut i el bosc ja tenia 11 quilòmetres. Ningú s'havia adonat de la generositat de l'home. Cada any visitava el Sear per veure el poble com s'anava transformant. L'home cada vegada estava més sol i fins i tot ha perdut el seu costum de parlar. Va passar la Segona Guerra Mundial i ni se'n va adonar. El riu baixava amb aigua i tothom era feliç en aquell lloc on abans hi havia estat un desert.